actuacions en televisió espanyola. A més, també, com no, té sempre un ampli repertori que avui va compartir en xicoteta part amb nosaltres. Així que ja es dice, el grup de dans de Xixona de Alacant interpreten la sandina de Xixona, el ball de la UP de Xixona i la xota del raconet de Xixona. I vostès